Aquí el llibre, de fet, jo penso que té una especial virtut, no? Parlar de la catalanitat, o del catalanisme de la Unió Socialista de Catalunya, o del Partit Català Proletari, fins i tot del Maurín o de l'Arquer, però és la primera vegada que s'afronta clarament la catalanitat de grups com la FAI o del món de la CNT, no? Tots els altres són molt interessants, però és la primera vegada escrit que algú parla de la catalanitat i de l'element i la base llibertària, no? Aquest és el tema més complex dintre de tots ells, perquè, clar, els nuclis socialistes i derivats, des de 1922 la Unió Socialista de Catalunya i en 1927-28 el comunisme que entra a Catalunya, dissident i molt autònom del Partit Català Proletari, dissident de la Tercera Internacional com el Bloc Obrer Camperol o el més ortodox, el Partit Comunista de Catalunya, que al fabricar el seu discurs entorn de les idees dominants de la revolució social marxista, ja se sabia que tenien un discurs en què els elements nacionals hi podien entrar. Però és que la complexitat és quan t'has d'enfrontar a un tema com la CNT-FAI, que era bona part de la població treballadora catalana, què diuen respecte dels drets de Catalunya. Aleshores aquest nucli és més complicat perquè es troben, diguem-ne, o et trobes davant d'una mena de contradicció. En tant quan són anarquistes o anarcosindicalistes, el poder, i per tant l'estructura política, els hi és aliena perquè en són contraris. Aleshores l'exercici històric ha tractat de veure's com ells combinaven aquest refús del poder, i per tant dir-ho clarament, la Generalitat de Catalunya no ens interessa, això és poder. Combinaven aquest discurs antipoder amb el reflex d'una vitalitat catalana, solució que ells acabaven trobant parlant dels drets dels pobles d'Ibèria a la llibertat, el qual no deixava de ser una manera de reconèixer els drets nacionals de Catalunya amb una variant fil-anarquista o filo-anarquista. Aquí suposo que d'aquesta veta en podem triar bastant, poden sortir bastants elements, però un és la relació, jo penso, dels catalans amb l'Estat, no? I el paper de l'Estat. Sí, és clar. El paper de l'Estat a Catalunya i no sé si penseu. Jo penso que a vegades aquest substrat de la relació amb l'Estat encara dura ara. És evident que no cal ser historicista, però la història de Catalunya amb l'estat espanyol ha sigut una història conflictiva. És recordar els tòpics, però clar, Catalunya es guanya a Espanya la fama d'un país, digue-li rebel, digue-li emprenyador, digue-li dissident. 1640, la Guerra dels Segadors, 1700, diguem-ne simbòlicament 1714, la Guerra de Successió, les bullangues al segle XIX, els motins, els moviments, la federal, el cantonalisme, el moviment obrer ajudant a crear, perquè aquí és on hi havia la industrialització, per tant l'obrerisme creant una imatge d'una Catalunya de combat i de conflicte. I això no està integrat dintre l'Estat. Per tant, hi ha una llarga tradició, les opressions nacionals, la dictadura Primo Rivera, la dictadura Franco, la mateixa democràcia que segueix sense espanyola, que segueix sense entendre que si Espanya existeix ha de ser una Espanya plurinacional, pluricultural i plurilingüística. I si no és això, és una Espanya reduccionista en la que a mi no m'admet com a tal. No sóc jo que digui, és que em plego me'n vaig, és que són ells els que m'estan dient sistemàticament que jo no sóc. Que jo no sóc, ja s'ho clarificaran. Això no deixa d'estar dintre una vella tesi de dir que el problema de Catalunya en el fons és un problema d'Espanya, que no han volgut reconèixer mai això, que hi ha les Espanyes variades i no hi entren mai, i això, esclar, provoca un conflicte continuat. Sí, en el llibre ja té molta part, diguéssim, d'història política, però la base social d'aquest obrerisme, vull dir, sí que hi ha uns elements que són dirigents obrers, però la base social com hi voltava, perquè hi ha el tòpic aquests que els mateixos que van anar als aplecs del Le Rouge l'any 1904
són els que l'any 31 voten el Macià i probablement la majoria acaben afiliats a la CNT. Com saps, el tema de l'acció de la Ruix a Catalunya és molt complicada. Aquell és un demagog que cobrava del Ministeri de Governació espanyol monàrquic conservador, està demostrat documentalment. Però documentalment no hi ha una atribució, sinó que hi ha un llibre en què surten els documents. El de l'Álvarez Junco, l'emperador del Paralelo. Per tant, però una cosa és la Ruix i les males intencions que portava, i una altra cosa eren els, diguem-ne, honestos aplaudidors de la Ruix, que aleshores anaven entusiasmats en un moviment molt ben portat, molt demagògic, molt cridaner, en el que tòpics que jo crec que antics, però que els feien vibrar, que eren un republicanisme descordat, un anticlericalisme ferotge i una oposició als rics. Això és el que sentien, per tant no hi ha tanta contradicció amb que els grups que jo els he conegut encara al barri obrer, gent que de jovenet havia sigut seguidor de la Ruix i que després evidentment se'n van desencantar i ni deien pestes. I aquesta gent estava o a Esquerra Republicana o a la CNT-FAI, perquè simplement el que ells anaven no és a ajudar la Ruix demagog anticatalà, sinó a aplaudir la descordada radicalitat d'un discurs republicà anticlerical.